vespre a totes i tots. Bé, com ens agraeix que apareix un acte més d'aquesta Fira de Porreres, que és la presentació d'aquest llibre, Saquer, una història de supercoca Porreres. Bé, en primer lloc, vull agrair a la Margalida Fontesa, que és l'autora del llibre, per deixar-me participar en aquest projecte i també per convidar-me a presentar-lo avui vespre. Bé, com molts de vosaltres supos que sabeu, des de la dècada dels anys 40 fins a final del segle XX, a Porreres i Mallorca hi va haver un moviment socioeconòmic important entorn de la producció i comercialització del fruit de supercoc. Al començament de l'estiu, de maig fins a final de juliol, Porreres era vestida de color taronja. Els arbres, la terra, damunt dels canyissos, tot era color de supercocs. Eren dies d'una gran activitat agrícola. Arribaven les meses dels saquers. Era un moment en què gran part de la població, homes, dones, joves, nins i nines, i fins i tot gent de fora poble, es dedicava a recollir i a secar el supercoc. Encara record la flaire sulfurosa que entreninava l'aire de les terres de secar Morenca. Tot el poble feia olor de sofre. Permeteu-me que faci un petit incís sobre la història del món del supercoc a Porreres. En temps de la Segona República, un grup de petits propietaris agrícoles, amb l'intenció de millorar el seu estat econòmic, fundaren la Societat Agrícola de Porreres, que poden considerar-la com un precedent de la cooperativa. La Societat Agrícola estava presidida per Gaspar Oliver, de Sant Oms, i exercia el secretari en Lluís Grau, Can Pere. La finalitat d'aquesta iniciativa era comercialitzar i exportar el supercoc de Porreres de primera qualitat a Barcelona. Ben aviat obriren un local al carrer Muñoz Sanz, les portasses de Can Cabina, on hi havia la fusteria de Can Piu. Allà venia la matèria prima, que era seleccionada i encaixonada per dones. Quan estava preparada i embalada, dins canastres de 20 quilos, era transportada al moll de Palma amb un camió en propietat d'en Vial Nicolau Micarillo. En poc més de 2 mesos, la cooperativa va exportar més de 8 tonelades i mitja del barcot de classe extra. Un volum de negoci prou considerable, però la guerra ho desbaratà tot. Com podem veure, anys abans del començament de l'activitat del saquer de Porreres, ja hi havia pagesos amb empenta preocupats per la producció i la comercialització d'aquesta fruita tan llunyada al nostre poble. El saquer, una història de l'obercoc a Porreres, aquest és el títol del llibre que presentam avui. Jo penso que només que un llibre, ja que com diu l'autora, la Margalida Fortesa, fou un projecte artístic, interdisciplinari i a nivell comunitari, mitjançant el qual i la col·laboració de persones grans i joves es va plasmar el que va ser el món dels saquers i la importància que ha tingut l'obercoc a la vida dels porrerencs. A més del llibre, també se presenta un vídeo, que veurem més tard, del procés creatiu del projecte elaborat per Simó Tortella i Porreres Televisió. Ben segur que a la filmació hi trobarem la història compartida amb la gent que va treballar a l'obercoc i altres coses. El llibre comença amb una frase que diu: "Padrí, me pots explicar el saquer i com ho feu?" I el padrí comença a contar la història a la seva neta. Personalment, crec que és un llibre que té la intenció d'arribar molt més enllà que una petita història que conta un padrí de Porreres a la seva neta. Per cert, vull felicitar a Jorge Saurralde, Tatum, autor d'un magnífic dibuixos que il·lustra la publicació i entre els quals tot d'una vaig reconèixer el padrí que està en aquesta sala, que és la Montoneu Barceló Planes, i la seva neta, que estàs aquí davant, la Maria Barceló, que t'has pot acabar al Camp Planes. El saquer, una història del barcot, és un llibre senzill, però a la vegada molt elaborat, de fàcil lectura i molt ben documentat, ja que l'autor ha utilitzat un bon grapat de fonts per tal de conèixer el món dels saquers. Em refereix a 2 estudis que es van fer fa un parell d'anys a les jornades d'estudis locals de Porreres. Són l'Obercot de Porreres, de Bartomeu Barceló Picornet, Mestre Porret i d'en Bernat Bussà Grau, i el cultiu de l'Embercoquer, el cas de la cooperativa de Porreres de Joan Amora Cerdà i Miquel Company Florent. També ha utilitzat com a font la revista que dita l'Educació Cultural de Porreres, el Llum d'Oli, importantíssima publicació pel coneixement de multitud d'aspectes i fets de la història més recent de Porreres. I també ha emprat el testimoni de 20 persones
que han estat o estan lligades al món dels sequers o la producció del Barcoc. També pensem que és una obra amb una vessant didàctica, ja que ha estat treballada, com veureu més endavant en el vídeo, i presentada als nens i nines de l'escola de Porreres, tant de l'escola nova com del govern de Monticioli. L'intenció era que els més joves familiaritzessin i coneixessin el món del Barcoc i del sequer de Porreres. També crec que el llibre pot arribar a molta gent, ja que el text es presenta en tres llengües, el català, el castellà i l'anglès. Aquest fet permetrà que el Jordi del Barcoc traspassi el poble de Porreres. I com he dit abans, compta amb unes magnífiques il·lustracions. Jo vos recomano que el compreu, perquè tot d'una vos hi trobareu identificats. Què hi podeu trobar en aquest llibre? Coneixereu el protagonista de la història, el Barcoc de Porreres. Coneixereu també quan va començar l'activitat del sequer de Porreres, com es va combatre la plaga devastadora de l'escarabat al Cap Barcoquer, la veritat del Barcoc, un llistat d'una trentena de sequer de Porreres, on aquí on estaven ubicats. Estic segur que molts de vosaltres vau fer feina algun d'aquests sequers que presenta el llibre, o almenys recordareu el seu nom, el sequer de la Tolera, el sequer de l'Antoni de Cala Antoni Font, el sequer de Can Pedro del Molet de Sant Mau, el sequer de Can Genori, el sequer de germans Pau i Bartomeu Melià i Carpoterins, que després continuen el seu llanc de Damià Mora de Can Baco, el de la cooperativa, el de Casa Escolar, el de Can Pau Grau, etc. També hi trobareu com era un dia de feina el sequer de Porreres i el glosari del sequer, o les paraules que utilitzaven les activitats del sequer, en sofredor, sec, canyís, caixa, pinyolero, fer bolles, pella, treure el sequer, estendre, pilar, etc. La volta del sequer, que s'organitzava quan acabava la temporada, i la feina d'hivern dels sequers i cap on s'exportava l'Albertoc sec de Porreres. I també parla del pitjor que li podia passar a un sequer, que fes un bon ruixat i acabàs l'estesa del dia. Si el temps amenaçava puja, els jornalers estaven tan preocupats com l'amo del sequer, i si era necessari, ni es dinava. Supos que ho recordaven, això. Els sequers i l'elaboració del Barcoc sec fou molt important per Porreres, i va donar un impuls econòmic importantíssim tant per pagesos, per les famílies, empreses i comerços. Com diu l'autora, el sequer dels Albercots era com el turisme d'ara, en referència que ara moltes persones que treballen amb la feina relacionada amb el turisme. Mirau, si era important que durant les meses del sequer ni el metge ni els capellans tenien molta feina. En temps del sequer tot estava permès. Ja per acabar, he donat la paraula als meus companys, simplement dir una mica de glosa que vaig trobar en aquests dos treballs que van presentar les jornades, que diu així: Garrida, el bon mariner, sempre pren la part i mitja. Mon pare en s'escanapitja, sa terra sa Barcoquer. Ja li deuen en Serena, l'amo jove de Riquers, que els nostres barcoquers enguany estan a la plena. I amb el permís del closo del Gran Barceló, de mal nom, Xiviqui Capeller. Te diré una bona margolida per acostar-nos al món de sequer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tomeu, per aquestes paraules. Sí, no, fantàstic. Com deies, aquest llibre i l'exposició que també tenim del sequer, que forma aquest projecte, que és el llibre, l'exposició i el vídeo, és gràcies a la col·laboració de molts de vosaltres, com així com aquest sequer. El sequer hi col·laborava tothom, grans i petits, i en aquest projecte també, grans i petits, i no podia ser d'una altra manera. En el vídeo, per elaborar aquest vídeo, en Simó de Porreres de Televisió ens va acompanyar dia a dia en les gravacions per poder plasmar i perquè poguéssim veure com havia estat aquest procés creatiu. Des del moment que ens vam reunir en successos escolars, que mil gràcies als professors que ens van ajudar moltíssim a que això s'ho pogués dur a terme, amb la gent que treballava en el sequer o que treballa en el sequer, en el sequer o en el cor, que també ens van donar molta informació, una informació moltíssima, que gràcies a això
Tenim els llibres de documentació, imatges, l'arxiu candidat també que ens va aportar moltes imatges. Gràcies a totes aquestes reunions i aquesta, bé, aquesta reunió que fem i aquestes jornades de treball ha estat possible aquest projecte. En Simó, de Poder Estudis, jo, com dic, ens va acompanyar dia a dia a fer aquesta gravació, perquè això fa, va començar en el maig del 2014, comença el projecte, i vam començar a fer el... sí, per setembre van començar les gravacions, per setembre van començar les gravacions. I l'anada del pas en Simó per el pas, perquè es va començar. Bé, moltes gràcies. Realment no només he estat jo que he estat fent gravacions, sinó sobretot sí. També en Domènec Sampes, que tenim sí. Allà a la càmera, que també ell ha estat present a totes les gravacions, hem anat fent també fotografies, i clar, la nostra tasca va ser que el Marc Lleida ens va convidar a participar en el projecte, i amb una primera intenció, més que res, de tenir unes gravacions fetes per tenir un arxiu. En cap moment s'estava pensant de fer un vídeo, d'acord? En cap moment s'estava pensant de fer un vídeo, sinó que tenir unes gravacions a fi de, però si fes falta, òbviament mostrar que s'havia de a terme el projecte a través de les escoles, de les persones nervioses, la cooperativa i els productors i tots aquests temes. Però bé, després, una vegada de vist com havia anat tot el procés, es va encendre llumet aquest de dir, bé, i si afegia un vídeo allà on serveix, a més de jo, el seu llibre, també tenint les imatges dins la veu de les participacions que hi ha hagudes, i clar, i aquí va començar la tasca a Porres Televisió, que va ser confeccionar, editar un vídeo, que en un principi era llarguíssim, com sempre passa, i van anar cursant, i que van arribar a tenir un vídeo que no sé si són 35 minuts, o cosa així que dura, allà on allà no és tot, no és tot, però hi ha moltes espipallades d'Ubercoc, és a dir, d'un lloc, de l'altre, de pensar en un, de pensar en l'altre, qualque anècdota, qualque xerrada d'aquella que al principi no s'anava un poble que els estaven gravant i amb estret el moment. I després també el que vam fer va ser editar dos vídeos més, un de promocional de 30 segons, si no l'han llevat, que s'ha repartit ja a través d'internet i a més s'ha presentat també uns projectes a Barcelona i tot aquest cruix. I llavors també vam fer un de 6 minuts que era el que la Margalida va aprofitar per un bon, no sé si era un concurs... Perquè ara just estem arribats de Barcelona, que hem presentat aquest projecte a Barcelona. Perquè vam presentar el projecte, un projecte que té la Generalitat de Catalunya, i ens vam seleccionar de 200... de més de 200 projectes rebuts, en vàrem seleccionar 50 i d'aquests 50, 20 fan presentació. I nosaltres vàrem ser d'aquests 20. I ara, dijous, dimecres i dijous, vàrem fer les presentacions a Barcelona del projecte de Txaquer. O sigui que m'ho han duit, hem estat a Porrent a Barcelona. Que de fet, bueno, ha agradat moltíssim. Ha agradat moltíssim i els hi han deixat en ganes de venir a Porrent i de menjar el de tots. Ah, sí, ja, s'ha quedat en gas. I bé, i la tasca nostra se va acabar fa... Sí, però la filla va acabar la gravació. Sí, però avui, sí, deu fer un mes i mig que van acabar les gravacions, perquè llavors el que van fer va ser... Se va fer una presentació a les escoles, a més també hi havia l'exposició muntada, i res, i vàrem fer l'edició dels vídeos ja definitius, vàrem de fer un parell de retocs, perquè sempre passa el mateix, que sempre hi ha qualque cosa que no acaba de quedar així com un vol, i ara deu fer potser un mes i mig que està tot llest, i aquí va, se va acabar la nostra tasca. De setembre les gravacions, i en l'estiu l'edició del vídeo, i res, és el que... Sí. També, també el tenim, ja que tenim aquest vídeo on hi ha la participació de tanta de gent
pensàvem que era guapo també poder fer un vídeo i així la gent que ha participat, si li fa gana, doncs bueno, podeu-lo tenir. La veritat és que és un recull com d'en Simó, és un recull, una pipalladeta, clar, un any de feina en 30 minuts, ben bé que ara som recull. Llavors, és un recull, però que sí que sabeu una mica tot el procés de treball que ha hagut i com s'ha dut a terme. Que, bueno, jo tampoc no puc, no puc parlar gaire, perquè clar, és espiat, i jo dic que és molt guapa, que és molt, i que, a mi m'emociona veure-lo, però clar, jo no puc parlar gaire d'això, perquè hi està molt ficada de dins, i la veritat que estic molt, contenta de la feina feta. La veritat és que quan fas feina amb gent tan professional, només pot sortir una bona feina. I jo, el que deia és que estic, ha estat un plaer, la veritat. La feina amb Simó, amb Domènec, amb la Flàvia, que no sé si és, que ha estat la que mos ha maquetat els llibres, les traductores... Ha estat un autèntic plaer. Ha estat un autèntic plaer. Ara, bueno, en Jorge sabrà de Tatum, és qui ha fet aquestes il·lustracions tan precioses que, a més, qualcú s'ho pot veure reconegut. Si més o menys se mira el llibre, qualcú s'ho pot veure reconegut. En Jorge és un artista de còmic que va ser Premi Ciutat de Palma l'any 2013. Amb el Jorge fa molts anys que mos coneixem, són ja uns quants que mos coneixem i sempre hem treballat molt a gust i ara, la veritat que encara, jo personalment ha estat un important plaer poder treballar amb el Jorge que mos ha anat alimentant a l'hora de fer aquest llibre. Dones pas en el Jorge. Hola, buenas tardes a todos. Perdón por hablar en castellano, pero creo que va a ser más fácil para, tanto para mí como para vosotros. Yo soy como Aznar, que hablo en la intimidad. Pero bueno, antes que nada, quiero agradecer a Marga por haberme invitado a participar en este proyecto. Yo la verdad es que no conocía en absoluto la historia del albaricón de Porreras y de Sequé. Y la verdad es que me he enamorado de... No sé, cuando en principio pensábamos hacer un cómic y cuando empezamos a darle vueltas, a mí me pareció que le faltaba drama para hacer un cómic. Un cómic es una historia y la historia tiene que tener una trama, un desenlace. Me pareció que era más, que iba a quedar más bonito si hacíamos un libro ilustrado. Más después de ver el impresionante archivo fotográfico que hay por aquí, por el pueblo, de diferente gente, de Candidal, ¿no? Candidal y de muchos particulares que seguramente entre vosotros estaréis, que tenéis un archivo fotográfico impresionante, que antes estábamos hablando que sería muy interesante que estuviese todo recogido en un archivo del pueblo, porque la verdad es que es muy una rico, joya. Es una joya. Sí. Lo que más me impresionó a mí de este trabajo del Sequé es la inmensidad física de este trabajo. Yo cuando veía las fotos con esos campos llenos de cañizos y el trabajo que representaban cada día sacar los cañizos, este es un trabajo que ahora a lo mejor es muy difícil de imaginar que un pueblo entero pueda ponerse en un trabajo tan... Y otra cosa que también me impresionó mucho es el ambiente tranquilo, agradable y de buen rollo que se ve en todas las fotografías de las que estoy trabajando. No sé si es porque en esa época se hacían pocas fotos y cuando había un fotógrafo ahí y todo el mundo se ponía guapo, pero la verdad es que es una de las cosas que más me impresionó, ¿no? Este ambiente de camaradería y de compartir y de... En fin, yo me lo pasé muy bien haciendo este trabajo, me gustó mucho conocer la historia y ya soy, espero que me aceptéis como un porrerén que a partir de ahora, pues no sé qué más decir. Gracias a
pueblo, al Seque, a Margarita, a la gente de la cooperativa que también tuvimos una visita y nos trataron muy bien. Y nada más, espero que no sea la última que hagamos juntos. Pues sí, ahora cambió a... Cambió Jorge, si vas a... És veritat que ha estat una feina molt agradable de fer-la amb ell, perquè ens estàvem emborratxant. Clar, tenia el guió, tenia les imatges, això com ho feim, ens anàvem alimentant una a l'altra, hi va haver un moment que a mi em va fer molta gràcia. Clar, li fas el guió a Jorge en les imatges, més o menys, perquè jo li passava per inspirar-lo almenys que el que trobava ell, perquè li tocava la llibertat. Vam dir, Jorge, jo que fas això, i tu, segons el que llegeixes i el que jo vull dir, tu pinta, el que tu vulguis, no? Bueno, amb això, que quan ja teníem la feina avançada, li dic, mira, Jorge, saps què t'he dit? Que l'imatge de l'escrevat, el tet de l'escrevat al llibre, no! L'imatge de l'escrevat, no! Que jo tinc una il·lustració! I dic, ah! I ara que veig? I bueno, pues ara farem un test per una altra pàgina perquè estigui de vora l'escrevat. Ja, perquè ell, clar, que ara jo de mi, com que he fet un test, i hem de fer tantes pàgines, però bueno, l'escrevat potser el llibre... Crec que pàgina molt bonica. Quan li vaig dir, mira, saps que el que jo li va amb l'escrevat i voldria posar aquest altre test, no, l'escrevat no! I dic, bona, si no sé què és l'escrevat. I bona, jo realment el llibre l'hem anat creant així, entre els textos i les il·lustracions, i llavors ja queda, aquesta il·lustració m'agrada. Bueno, però jo també he deixat un poc el test de la il·lustració per anar fent un llibre que mos ha agradat a tots dos, no? Que fos artísticament guapo, però també que explicar la història, que era l'important, no? Però que també fos guapo de poder llegir, no? En el moment que va començar el projecte, com diu en Simó, no hi havia intenció ni de fer vídeo ni de fer llibre. Ha estat el projecte que ens ha demanat el llibre i el vídeo. I ha estat el llibre que m'ha demanat el Jorge. Saps? Perquè jo a mesura que anava recollint la informació, xerrant amb uns, xerrant amb altres, i anàvem fent, clar, el projecte m'estava demanant com volia que el facés, i clar, i ho vaig respectant-lo. Llavors, clar, sí que vaig veure que quan faríem un llibre, vaig dir que vull un llibre gràfic, perquè és un llibre que han participat molta de gent i vull accedir a tot aquest ventall de gent que ha col·laborat. Llavors, m'agradaria que fos gràfic, i quan vaig dir gràfic, el llibre em va demanar Jorge. I vaig dir, bueno, fantàstic, quan m'ho va dir que sí, vaig dir, ara ja... Ahora anda por delante. Yo me basaba mucho en el archivo fotográfico porque me gustó mucho. A lo mejor alguno o alguien reconoce a algún familiar o algún pariente o una foto, ah, mira, aquella era mi casa, no sé qué. Mi intención no era retratar a la gente, sino utilizar la misma composición de las fotografías y para dar un ambiente conjunto al libro, porque no quería perder esa esencia de esas fotos de los años 50, de esa gente vestida con ropa de esa época, y no lo quise tocar mucho. Tampoco mi intención ha sido hacer retratos, por eso le decía aquí a María, que ella sale en el libro, pero que no fue mi intención hacer un retrato, y que es mucho más guapa la natural. que dèieu d'una Maria. Quan vàrem fer la feina, la veritat és que les escoles han fet una feina genial i que jo estic molt contenta, molt orgullosa, perquè si l'objectiu d'aquest projecte era recuperar aquesta història i transmetre-la als joves, estic molt contenta de veure que l'he aconseguit. De vegades tens uns objectius
i fas tot el que tu pots per aconseguir-ho i de vegades no s'aconsegueixen. Però amb aquest projecte ho vam aconseguir. Perquè les escoles han fet una feina fantàstica. Les escoles, els mestres i els nens, perquè els nens han treballat molt i molt. Els més petits varen fer les pues i els supercots que formen els arbres de l'exposició. I els més grans varen entrevistar en els predins, en els pares, la gent que fa feina, fa feina i no sé què. La veritat que tothom va fer una feina molt bona, però la Maria i el predín varen captar l'imatge que jo tenia. Jo tenia una imatge. Quan jo demanava la transmissió de la història, la creació de pont generacional, quan vaig veure el vídeo que ens va entregar la Maria, vaig dir, ostres, és això? Això és el que volia. I vaig dir, Jorge, el llibre començarà, que és una neta que... Jorge, deia, aquí han de sortir perquè és que és això. I com que ella ha captat el que jo volia, tots ho van captar. Però ella precisament me va posar la imatge. Clar, i vaig dir, han de ser, i que estigui expredit, la neta que li demanin expredir, com ella demana en el vídeo, perquè vol veurem, que demana expredir, que me pots explicar què és aquell com ho farem? I expredir comença a contar la història. I és expredir realment que conta la història de aquell. Fins que llavors s'acaba. Però, clar, això tampoc no estava programat. Va ser a mesura que el projecte s'anava duent a terme, que tot anava alimentant-me i anàvem aprofitant les coses que trobàvem atractives i coses a l'hora de fer-ho. Bé, jo el que vol dir és que estic molt contenta d'haver pogut fer aquest projecte i aquesta feina amb tots vosaltres, amb tota la gent de Porreres. Jo vaig participar en les tasques del Saquer, perquè de niño era que va a escola i anant al Saquer, jo vaig participar, però la veritat és que he descobert coses que desconeixia totalment. I que estic molt contenta de saber que Porreres ha estat tan i tan important d'aquesta tasca. De fet, que és un pericol de Porreres, que sigui tan reconegut a nivell ideal, és per qualsevol cosa. I és per tota aquesta feina que s'ha fet durant tants anys. Llavors, ara, aquí a Porreres se fa la fira, que això és un altre, és poder renovar un altre cop el que és renovar-se o morir-se, que és el que jo dic, no? Perquè aquí no comença en això, en el principi del segle XX, i acaba a la fira, que és que la fira, bueno, ha tancat el seu camí, però sí que es renovar el país i Porreres ha sabut adaptar-se en el temps, perquè el temps va ser qui va l'evolució i els canvis sociopolítics van ser els qui van crear el que és també la producció i la venda de l'exportació de superacord, més competències i de més, no? Llavors, normatives, etcètera. Llavors, però bé, Porreres ha sabut reaccionar. I ara tenim una fira, que és preciosa, la fira. Sí, bueno, clar, quan parlen de la fira de Supercor, que clar, parlant de... Gràcies, Simó. Parlant de la fira de Supercor, que clar, que és un seguiment i és l'origen d'aquesta... O sigui, l'origen de la fira de Supercor, que és aquesta història. I això també està molt bé que els nens sàpiguen que et sabies un cop bé perquè hi ha hagut una història gran i grossa a Porreres. I ja vol dir, espera'm que aquest llibre pugui rodar tant com va rodar Supercop. L'han fet en tres idiomes amb aquesta intenció, que ja que Supercop va ser internacionalment reconegut, doncs poder donar l'opció que aquesta història la pugui conèixer molta de gent. Estic també en l'exposició, que és una exposició itinerant, ara l'exposició és a Campos, i és molt guapo veure la gent com els records que s'aboca, la gent que ve a veure i abocar amb aquests records, i també redescobrim o descobrim aquesta història, perquè la gent la desconeixia. Llavors, poder ajudar amb aquest granet d'arena a el que és aquest producte i a Porreres, doncs bé, és un plaer. I que sigui fet aquesta feina tan maca que hem fet entre tots. Perquè sí que potser jo he estat una mica cap visible perquè he estat aquest pululant més, però gràcies a tots que ha estat possible. I, bueno, crec que ho podem... Aquí, si voleu ara, vos mostrarem
un tast, perquè el vídeo dura això, uns 30 minuts llargues. Llavors, ara vos mostrem un vídeo que és un tast de 6 minuts, que veurem una espipallada del que és aquest vídeo, d'aquest procés creatiu. Mira, aquí ho sé, a la pantalla. I... I llavors, si vos fa ganes tenir tant el llibre com el vídeo, doncs bueno, els ho tenim aquí. I mil gràcies, eh? A tots. Thank you.
i va ser un motiu de creixement econòmic important. Els nens desconeixen tot aquest món. Jo, que som la mestra més jove de l'escola, ahir vaig viure una petita pinzellada perquè vaig fer feina un any, no sé què, i la veritat que per jo va ser una experiència tan guapa tenir el teu primer sou fent feina en la supercos, una cosa tan simple, tan senzilla, que jo personalment vaig gaudir moltíssim. I per això passar en els meus alumnes i vosaltres, a l'escola en general i a l'altra escola, vull dir, és un projecte